que ha estat marcat per les tenses relacions entre l'afició i la directiva del conjunt català. Pel que fa a la vessant esportiva, l'encontre ha estat prou igualat. La grama, en la primera jugada del partit, ha estavellat un baló al pal després de la treta de falta de Juanma Pons. El Castelló tímidament tractava d'entrar dins del partit i poder engaltar una jugada de perill. Per al primer temps, els locals han tingut més oportunitats que els blanquinegres. En esta, Edu ha tret una falta i Oliva ha rebutjat a córner. Els ànims anaven calfant-se i els espectadors al descans han increpat la directiva del Gramenet. Tot i això, al terreny de xoc se seguia disputant un partit de futbol. Després d'una accidentada treta de cantó i d'uns quants retrucs, l'equip local ha disposat d'una altra oportunitat. Mario a la mitja volta ha fet lluir-se Oliva. I poc després s'ha vist l'únic gol de la vesprada. Molís creu el baló per a Javi Sánchez, que s'entra perquè Marcos Estruc faça la diana. El davanter veterà no perd el seu olfacte golejador. Això acaba d'enfadar els seguidors del Gramenet, que han despatxat amb xiulits el vicepresident del club. El Castelló, que no entrava en la cosa, s'ha tornat amb 3 punts que el fan segon a la taula. La verdad es que el partido ha sido, bueno, muy peleado, muy luchado, sin grandes alardes futbolísticos, pero sí con dos equipos que han peleado muchísimo.